Hola Míriam, l'assessora de Lluís Espígol, i avui us ensenyaré un pis que tenim a la zona del centre. Començarem per la zona de la cuina i menjador tot junt. El bo és que està tancat amb vidres, porta corredera. La cuina està totalment equipada, forn, vitroceràmica, rentaplats. Tenim nevera també incorporada. I llavors també tenim el que és rentadora i secadora. Passarem a la part de les habitacions. Com veieu, hem posat tot porta corredera per aprofitar el que és l'espai. Una habitació individual amb armaris empotrats. La següent habitació també individual, amb el seu armari. El pis té uns 75 metres quadrats, distribuïts en 3 habitacions, 2 individuals, 2 banys, aquest és el primer bany, amb plat de dutxa. I aquí tenim l'habitació tipus suite, amb el seu bany, amb banyera. L'habitació doble, també amb armaris encastats. I una sortida molt bonica al riu. És un pis amb molta llum natural. I entrem a lo que és el menjador. El menjador també totalment equipat, sofàs, televisió. El pis disposa de calefacció a gas ciutat i aire condicionat per conductes. I això és tot. Si voleu demanar més informació sobre el pis, no dubteu a posar-vos en contacte amb l'Espígol. Moltes gràcies.